Bon dia a tothom. Ens trobem aquí per fer l'acte de cloenda dels bojos per les matemàtiques 2015. Ens fa molta il·lusió perquè és la primera promoció del programa aquest Bojos per les matemàtiques. Dins de la Fundació, la Caixa, la Pedrera, ja porten uns quants anys fent programes de Bojos per la ciència i ens van demanar a finals del 2014 que des de la FEMCAT i la Societat Catalana de Matemàtiques entoméssim el repte de fer un Bojos per les matemàtiques. Com que des de la FEMCAT i des de la Societat Catalana de Matemàtiques estem avasats a posar-nos en qualsevol cosa que estigui relacionada amb les matemàtiques, l'educació de les matemàtiques i de més, evidentment vam dir que sí. Vam muntar aquest programa que està constituït per diversos tallers, 20 tallers, fets o impartits per professors tant de secundària i batxillerat com professors de la universitat, i la veritat és que em sembla que ens ha sortit bastant rodó. El conjunt de professors, els haureu de disculpar, però els professors de matemàtiques estem ficats amb 50.000 històries i els dissabtes són molt preuats perquè sempre o estàs estalmat, o estàs als bojos, o estàs a no sé quin concurs, i llavors la resta de l'equip de professors no ha pogut venir, però sí que m'han fet arribar la seva salutació i la valoració que han fet del programa, és a dir, encantats de tenir el grup de nois i noies que han tingut. Ells s'ho han passat molt bé impartint les seves sessions, cada professor o cada parella de professors impartia només una sessió, però s'ho han passat molt bé i han tingut la sensació, i em sembla que és una evidència, que ells i elles doncs, també s'ho han passat molt bé, que han après i en definitiva que ha estat un programa doncs, aprofitat. Després, als nois i noies els hi enviarem una enquesta així més formaleta de valoració i així. També tenim inputs d'ells de que la cosa ha anat bé. Han fet un grup molt interessant i molt maco que el que caldria és que continuessin. Avui en dia és molt fàcil estar connectat i per tant avui s'acaba el programa, però no s'acaba el grup, no? Espero, i bueno, segur que no. Després el que farem també al llarg d'aquests dies és continuar contactes, i el que també ens interessa molt com a programa és saber què passa després, és a dir, quan acabin batxillerat què estudiaran, com se'n sortiran, què faran després, vull dir que tenim interès en seguir què acaben fent aquests nois i noies i com és el seu futur personal i professional. O sigui que els anirem incordiant així amablement per saber-ho. Bé, l'acte d'avui consistirà en primer lloc en la conferència o xerrada de taller que ens impartirà el professor Sergio Belmonte. Sergio Belmonte també, evidentment, és professor de matemàtiques en un centre, no me'n recordo mai del teu centre, Sergi. Sí, a l'Institut Alt Penedès, de Vilafranca del Penedès. El Sergi, a part de ser professor de matemàtiques, és un entusiasta, com veureu, i un professional, jo diria ja, de la màgia. No? No ets professional? Bueno, professional de l'ensenyament de les matemàtiques i de l'educació matemàtica sí que ho és, això en tenim tota la certesa. Llavors ell en un moment donat va conèixer això de la màgia i les matemàtiques, ha assistit a sessions de formació de professionals, no? Ens has explicat moltes vegades, per tant, no sé quan se li pot classificar una persona de professional. Bueno, pues això. Molt bé. I llavors ens farà la sessió d'avui. La sessió la farà ell, però tindrà uns quants ajudants del grup. Oi que sí, Sergi? Molt bé. Quan s'acabi aquesta primera part, us demanarem que aneu cap al davant. Hi haurà el típic d'una cloenda, no? Les entitats organitzadores, els promotors, els que porten endavant tot el programa de Bojos per la Ciència, ens diran unes paraules. I per entremig també hem improvisat que ells i elles surtin, no a l'escenari, però sí allà, i que un parell també ens diguin així una mica ràpidament què ha representat per ells el programa, no? Que també, en realitat el programa és per ells, no? Per tant,
quedaria una mica lleig que no ens diguessin res ells, no? Per tant, també ens diran alguna coseta. Bé, doncs, moltes gràcies i comencem. Ja està, ara, si no? Vale. Bueno, com ha dit la Yolanda, em dic Sergio Belmonte, soc professor de matemàtiques en un institut de secundària i aficionat, ella ha dit professional, no. Soc molt aficionat a la màgia, això sí, d'acord? Jo us haig de dir, jo porto ja 11 anys fent classe i estar aquí davant d'un grupet que li agradin les mates a tot, i jo estic emocionat, us ho dic de debò, perquè a classe no és així, evidentment, d'acord? Hem de fer mans i mànigues moltes vegades per intentar captar l'atenció i la motivació de l'alumne, no? I aquí ja ho tenim, o sigui, jo estic superencantat d'estar aquí, d'acord? Bé, la conferència meva fonamentalment és per celebrar una festa de les matemàtiques, com és aquesta, crec jo, com un acte de cloenda, que sigui un acte de cloenda en plan de festa, i us vull ensenyar una cosa molt curiosa, d'acord? Una cosa que potser és desconeguda per alguns, que li sona a uns altres, i és una relació entre la màgia i les matemàtiques. Llavors, la meva idea, intenció, és ensenyar o mostrar-vos una altra manera de veure les matemàtiques. Ja sabem tots que les matemàtiques són imprescindibles segurament pel món, en general, podem trobar matemàtiques a tot arreu, i jo m'hi vaig trobar matemàtiques a la màgia, cosa que és una cosa completament diferent al que estem acostumats a entendre les matemàtiques. No? D'aquesta manera adquireixen una part lúdica, és a dir, la idea és passar-s'ho bé amb les matemàtiques. Sembla contradicció, però no ho és, no ho és, passar-s'ho bé amb les matemàtiques. I és molt interessant, d'acord? Jo he estat fent investigació i m'he estat formant com a mag i he arribat a caçar aquestes dues disciplines que per mi són tan maques, d'acord? Jo us haig de dir una miqueta, la Yolanda ha fet una mica 5 cèntims, però us vull explicar d'on em ve això i us vull posar en situació, d'acord? Torno a repetir, soc professor de secundària i els primers anys, els primers dies de classe, quan estàs explicant, jo estava allà, imagineu-vos, allà amb els polinomis, no sé què, equacions de segon grau, rufinis, i de cop i volta, doncs, algú té alguna pregunta i un noi aixeca la mà així, i fa aquesta pregunta terrible que ens fan a tots els professors de matemàtiques alguna vegada. Profe, i això per què serveix? Pues ja la tenim, no? Bueno, clar, sempre hi ha excuses, no? No, per estructurar la ment, que és veritat. Això quan siguis més gran, també és veritat. Per aprovar l'examen, que també és veritat. Vale? Però de debò que ni jo li estava convencent, ni jo m'estava convencent a mi mateix. Llavors vaig anar a casa i vaig dir, jo haig de buscar alguna cosa, que els sigui atraient pels alumnes. I llavors, buscant en llibres, internet, etc., m'hi vaig trobar que hi ha alguns efectes de màgia, fins i tot de màgia professional, que estan basats en conceptes matemàtics. A mi em va sobtar molt, però em va alegrar molt, d'acord? Perquè vaig estar allà tota la tarda, jo no tenia ni idea de màgia, ja us ho dic, zero, d'acord? I vaig veure que era capaç de fer un truc de màgia només fent servir matemàtiques. Bueno, vaig dir, a veure si funciona. Total, que me'l vaig portar a classe i bueno, ja podeu imaginar, va ser un èxit rotund. Vale? No sé si després volien aprendre màgia o matemàtiques. Bueno, no ho sé, però van voler aprendre alguna cosa, que ja està bé. D'acord? Bé, llavors, avui us vull fer 5 cèntims d'això, una petita introducció històrica i després hi haurà una part més d'espectacle perquè veieu la potència que pot tenir les matemàtiques fent servides d'una manera lúdica, d'acord? Llavors, si em connecteu aquí la presentació, d'acord? I vaig parlant, són 10 minutets. Mireu, l'he titulat La màgia en la... Les matemàtiques en la màgia i viceversa. Ho dic perquè no sabia exactament si en les matemàtiques hi ha màgia o en la màgia hi ha matemàtiques. Al final vaig estar pensant, dic, aplicació bijectiva. O sigui, totes dues. Vale, doncs mireu,
Per què? Què tenen les matemàtiques i la màgia? Què té de... Això. Què tenen de semblants? Mireu, jo ara que he estudiat màgia, estic anant amb un professional, ell sí que és professional, un professor de màgia que m'està ensenyant, d'acord? Doncs vaig veure que el procés matemàtic i màgia és molt semblant, curiosament. Mireu, per fer un problema de matemàtiques, funciona per resoldre problemes. Doncs si tenim un problema, el primer que es fa és una petita investigació o una gran investigació, depèn del volum del problema, d'acord? Un cop es fa la investigació, doncs si se sap com es resol el problema, aprenem tècniques que ens permeten generalitzar aquest concepte. Suposo que els nois sabeu del que estic parlant, no? Aquestes sessions que heu fet, fonamentalment, feu això, no? Generalitzar i aplicar aquests mecanismes per crear altres problemes i resoldre altres problemes. Doncs curiosament la màgia funciona exactament igual, és a dir, hi ha un efecte de màgia, un efecte, d'acord, màgic, llavors s'investiga com funciona, es descobreix i llavors aquella mateixa tècnica es pot aplicar per fer efectes nous, de manera que el paral·lelisme és perfecte, d'acord? Fixeu-vos que pràcticament estem fent el mateix. Per això m'agrada la màgia i per això m'agraden les matemàtiques, perquè és un procés, a més, circular, no? I tornem a començar. D'acord? Llavors, fomenten, fixeu-vos que us he posat la curiositat, perquè una de les coses que vaig descobrir és el següent. Quan jo els hi vaig fer, fixeu-vos, jo estava, per exemple, explicant el teorema Pitàgores, no? Els alumnes, teorema Pitàgores. I ningú em preguntava, i això per què funciona? Vull dir, s'ho creien i ja està. Ningú em va preguntar per què funciona, ni la demostració, ni res d'això. Ara, quan els hi faig un petit truc de màgia, el primer que pregunten és, i això com es fa? Volen saber, volen saber. Clar, jo m'aprofito d'això per explicar matemàtiques. No? És, ja té la colau, d'acord? Vale? Doncs amb això aprofito perquè desperto la seva curiositat. I no m'equivoco si dic que la curiositat és el pas segurament més important per l'aprenentatge de les matemàtiques. Si jo no hi ha curiositat, crec que no es pot aprendre matemàtiques. I jo crec que amb aquesta eina que tenim, que és la màgia, doncs podem despertar la curiositat, d'acord? Bé, me'n vaig. Vas, tranquil·la, Yolanda, tranquil·la. No, posa. Posem el... problemes del directe. Ara. Bueno, us volia ensenyar una miqueta arreu de la meva investigació sobre aquestes dues disciplines. Jo, bueno, com vulgueu. Se sent bé? Bueno, no sé. Se'n va. Pues agafem el micro de mà. Hola, ara sí, oi? Ah, perfecte. Perfecte. Sí. Vale. Mireu, jo... Quina veu. Jo vaig estar investigant i quan vaig anar investigant em vaig adonar d'una cosa que us volia comentar i és que això de les matemàtiques i la màgia, que per mi era una cosa nova, no? Jo pensava que una cosa molt recent, em vaig començar a investigar i vaig descobrir una cosa que us vull ensenyar aquí. És una curiositat històrica fantàstica. Mireu, resulta que a l'any 1985, d'acord? 1985 va haver-hi un matemàtic, un historiador matemàtic, que a la Universitat de Bolonya, la biblioteca que tenen a Bolonya, va descobrir un llibre que no estava catalogat fins ara, que es deia De Viribus Quantitatis, escrit per un tal Luca Pacioli. Vull que mireu l'any. Això estava publicat l'any aproximadament 1496, aproximadament. Fins l'any 1985 no es va descobrir aquest llibre. Què tenia aquest llibre per no haver sigut descobert o no ha sortit fora? Doncs aquest llibre contenia, aquí us he posat unes pàgines de l'original, això és l'original que està escanejat, d'acord? El podreu trobar per internet si busqueu sense problemes, està escanejat. Doncs en aquest llibre apareixen els primers trucs de màgia publicats. Lo curiós és que Luca Pacioli era matemàtic i els primers trucs de màgia publicats són de màgia matemàtica.
que a mi em va sobtar moltíssim. Bueno, ja podeu intuir perquè va estar amagat. El Luca Pacioli era un fraile. En aquella època, suposo que estava la Inquisició, etc, etc, trucs de màgia, heregia, no? Suposo que això implicava una mica tot, d'acord? Bé, doncs aquest és el primer llibre de màgia escrit i publicat. I és de màgia matemàtica. Llavors, va, són problemes fonamentalment, no me l'he llegit gens sencer, però sí que li he fet una bona ullada i ja fonamentalment suposo que us sona allò de pensa un número, suma-li 3, resta-li no sé quant, us en recordeu? Que segurament aquests de petit són més que trucs de màgia, segurament jocs, no? De matemàtica recreativa. Però bueno, es podria considerar màgia segurament perquè es endivinaven el número sense haver de dir-lo. I això ja és màgia, no? Per ells. Bé. Després, una mica més endavant, ja, i aquest sí que es coneixia ja, i es pensava que era el primer, era de Girolamo Cardano. ¿Vale? Girolamo Cardano era també un matemàtic de subtitular, i aquest llibre de subtitular també apareixen alguns jocs de màgia matemàtica. Ho dic, us ho ensenyo perquè veieu que això és molt antic, i jo em vaig entrar fa res, eh? O sigui, és una cosa bastant curiosa, eh? Molt bé, doncs això arriba fins avui i que sapigueu que, sí, que avui dia ja sí que hi ha un seguit de persones que estan investigant i estan descobrint moltes coses de màgia i matemàtiques, d'acord? Aquí a Espanya tenim Fernando Blasco, que és de la Universitat de Madrid, que té un llibre que us recomano, que es diu Matemàgia, que és molt xulo, d'acord? I a més és bueno, no sé, un puntal aquí a Espanya, d'acord? Després tenim el Pedro Alegría, també és de la Universitat del País Basc. Tinc el plaer de conèixer-los a tots dos, són unes persones excel·lents i un max fantàstics, d'acord? I estan fent molta investigació de màgia i matemàtiques. Després tenim allà el Col Mulcahy, que és de la Universitat, crec, si no recordo malament, d'Atlanta, i el Percy Diaconis, d'acord? Que també han fet investigació, però ja de matemàtica una mica més profunda, amb coses de barreges i coses d'aquest tipus. I en el centre us he posat segurament el divulgador matemàtic més important de tota la història. Té, si no recordo malament, 89 o 90 llibres publicats de matemàtica recreativa amb efectes màgics, enigmes, etc, etc, que és el Martin Gardner. D'acord? Recordeu aquest nom perquè és, sens dubte, el divulgador matemàtic més important que hem tingut i va fer molta feina per divulgar les matemàtiques. Si penseu en qualsevol enigma o quasi qualsevol enigma dels que us han posat de joves, doncs segurament és del Martin Gardner, d'acord? O almenys el vaig recollir ell. Okay? Bueno, doncs aquesta és una petita introducció perquè veieu que això de la relació entre matemàtiques i màgia no és una cosa que m'hagi inventat jo, sinó que és una cosa que ve de juny, que hi ha molta gent, i no és una cosa nova. Eh? Però bueno, us la volia presentar perquè estigui en el cas. Però com que, ja dic, això vull que sigui una festa, doncs, i vull que veieu una mica de màgia, doncs us vull fer una mica de màgia, no? Voleu o què? Sí, no? Perfecte. Doncs ara sí, aquí. Bé, mireu, els mags tenen, no dic tenim perquè encara no em considero professional, tenen dos regles bàsiques. Suposo que ho sabeu, no? Una és no repetir el mateix truc a la mateixa persona dues vegades. Prohibit. I dos, mai, mai, mai desvelar el truc. Mai. Bueno, jo m'encarregaré les dues, d'acord? Ho dic perquè com que és una festa, vull que us porteu un petit regalet. El regalet serà en forma de coneixement, que sempre és bo. Llavors, jo us faré aquí un efecte de màgia i després us explicaré. Perquè ho pugueu portar a casa, perquè ho podeu ensenyar amb els amics i podeu gaudir. Això sí, té base matemàtica, amb la qual cosa serà un petit problema de matemàtiques que resoldrem tots plegats, d'acord? D'aquesta manera us vull fer aquest regal, us porteu aquest efecte, no li digueu a ningú, si us plau, tot i que sortim a la tele, però no li diguem a ningú, i d'aquesta manera podreu gaudir aquest amb les matemàtiques amb els amics, d'acord? Ja dic, és un efecte que no es necessita cap mena d'habilitat especial, senzillament és una cosa més matemàtica, d'acord? Molt bé. Doncs comencem. Sempre, sempre, per qualsevol efecte de màgia necessitem un voluntari, oi que sí? Sí? Doncs, com que crec que els protagonistes els tenim aquí davant, doncs a mi m'agradaria anar als pares. Què tal? Algun pare que sempre fa gràcia. Segurament fa més gràcia que surti un pare. Oi que sí, nois? Voleu que surti algun pare o què? Mira, mira com són, eh? Sí, sí. Sí, sí. Bueno, algun voluntari? No menjo a ningú. Mireu que sóc primet, eh? Vull dir,
No faré desaparèixer tampoc a ningú. És curiós, sempre ho dic, quan això a primer d'ESO, que són petits, demana un voluntari, tots volen sortir, tots. Per la foto, encara que sigui per la foto, no? T'ha obligat. Bueno, després ja a casa ja feu comptes. Què tal, com et dius? Rafael. Rafael, encantat, jo sóc el Sergi. Hola. Vale? Hola. Mira, t'explicaré una petita cosa. Vull que miris, no sé si coneixes les cartes, vale? pots obrir la baralla. És una baralla de pòquer, suposo que coneixeu tots la baralla de pòquer, piques, rombos, trèvols i cos. La baralla de pòquer, vale? La pots ensenyar una miqueta perquè la vegi tothom, així la baralla, aquí mateix, sí, ja tenim, aquí, o sigui, cap problema. Vale? D'acord, d'aquesta manera doncs, tenim una baralla d'acord amb quatre pals. Mira, perdona, el teu nom? Rafael. Tinc una memòria. És boníssim que no es canviïn el nom, perquè així, si no, és molt liós. Rafael, mira, jo t'explicaré una petita cosa. A la vida sempre estem portant decisions, oi que sí? De fet, la vida consisteix en prendre decisions, encara que siguin molt petites, molt petites. Des de que t'aixeques, que poses el peu a terra, prens la decisió de si posar el peu esquerre o el peu dret. Això ja és una decisió, encara que sigui involuntària. Jo et volia fer una pregunta, Rafael. Les decisions que prens, les prens de manera totalment lliure i sense condicionat? Nunca. Mai. Mai? Si no hi ha cap decisió que puguis prendre de manera... No. Bueno. Vale. Bé, jo t'haig d'explicar una cosa. Per què dic això de les decisions? Perquè prendre decisions és important. És important perquè hi ha una cosa de matemàtiques que es diu teoria del caos. Et sona? No. Ni idea? Ni idea. Bueno, mira, jo t'explico, Rafael, de què va la teoria del caos. La teoria del caos afirma que qualsevol decisió que prenguis, per petita que sigui, això té unes conseqüències imprevisibles en el futur. De manera que el fet de que estiguis tu ara mateix a l'esquerra voluntàriament i no t'hagis posat a la meva dreta, això implica que el futur serà completament diferent. Notes la pressió de les teves decisions? Uf! Sí? Fa por, oi? Bueno, no et preocupis. Mira, jo et vull ensenyar això de la teoria del caos en un petit efecte de màgia, d'acord? Llavors, no tindrà conseqüències devastadores, no passa res, sinó que tindrà conseqüències màgiques i així ho esperem, d'acord? Mira, Rafael, la primera decisió que vull que prenguis, de nivell lliurement o no, segons tu no, però bueno, és que agafis un pal de la baralla. Quin pal t'agrada? N'hi ha quatre pals. Rombos. Rombos. Doncs mira, vull que treguis les cartes de l'as fins al 9 de rombos, d'acord? Molt bé. Doncs el Rafael ara ha pres la decisió d'agafar els rombos. No sé si és lliure o no, encara pots canviar, però rombos t'agraden, no? Suposo per la simbologia, etc, etc. Llavors, vull que vagis traient aquí les cartes de l'as, que serà l'1, fins al 9, d'acord? D'aquesta manera. Bé, fixeu-vos que la teoria del caos afirma que les decisions que vagi prenent el Rafael, això portarà unes conseqüències en el futur que ningú pot saber, d'acord? Clar, el fet de que canviï les decisions, això significa que canviarà el futur. Llavors, Rafael, si aquest efecte no surt, serà per les teves decisions. Jo no vull saber res. ¿Vale? Notes la pressió, oi? Sí, sí, sí. Perfecte. No, les cartes de l'1 fins al... D'acord? Ah, de l'1 fins al 9. Sí, sí, sí. Cap problema. ¿Vale? De l'1 fins al 9, que són amb les que jugarem. D'acord? Bé, llavors, què és el que farem? El primer que farem és resoldre un problema matemàtic que no és fàcil, que és ordenar. No sé si sou conscients que ordenar coses és una cosa, és un problema matemàtic complicat. Complicat. Potser no ordenar 9 cartes, que és relativament fàcil. Per exemple, ordenar l'habitació, això és un problema. És un problema. No sé si és matemàtic o no, però és un problema. Vale, perfecte. Doncs, Rafael, tu has tret aquestes cartes, d'acord? Es veu, suposo que es veu bé a la càmera, més o menys, sí, no? Així, sí, no? Més o menys. Vale. Doncs mira, el primer que et demanarà és que les ordenis. D'acord? Ordena-les. Del 9, i ara les ensenyarem perquè tots veiem que estan ordenades. Vale? Molt bé. Mira, les ensenyarem, d'acord? Si menteixes, aguantes. Molt bé. Doncs aquí tenim l'1, es veu? Molt bé. El 2, el 3, 4, el 5, 6, el 7, el 8 i el 9. Sí? Sí. Molt bé. Mira, Rafael, queda't amb el micro perquè
Aquí estan les 9 cartes totalment ordenades, que les has ordenat tu. Molt bé, mira, posarem en ordre la teoria del caos. Jo et demanaré ara una sèrie d'instruccions, vale? Et donaré una sèrie d'instruccions que després tu hauràs de fer a continuació. Llavors vull que estiguis molt atent, d'acord, amb tot el que faig, perquè després ho hauràs de fer tu. Notes la pressió de les decisions? Molt bé, no et preocupis. Mira, el primer que et demanaré, Rafael, és que tallis aquest paquetet. Ok? I recomposem el tall. Anem bé? Sí. Molt bé. Després vull que agafis el paquetet i llavors faràs com donar dos manos de pòquer. Un aquí i un altre aquí. Ok? Fàcil, no? Sí. Molt bé. I després tindrem dos mini paquets que haurem d'ajuntar. Llavors agafes un dels dos i els posem a sobre de l'altre, d'aquesta manera. I tornem a tenir un paquetet. Segur? Ho has seguit bé? Sí. Vale, doncs ara és el moment. Llavors vull que prenguis aquestes decisions. El primer allà, d'acord? Ojo! Perquè ja t'he avisat que qualsevol petita decisió que prenguis tindrà unes conseqüències en el futur. Llavors aquest tall és molt important. Deixa't portar, que és el millor normalment. Ja? Quan tu vulguis. Molt bé, tallem. Perfecte, i recomposem el tall. Ok. I ara agafarem aquest paquetet, agafa'l, i donarem dos mans de pòquer, un aquí i un altre allí. Molt bé, perfecte. D'aquesta manera, el que estem fent, Rafael, ara recomposem aquí o aquí o aquí, com tu vulguis. Perfecte, les decisions són teves. Mireu, el que vull ensenyar-vos, Rafael, és el que estàs fent. Mira, el que estàs fent, ho ensenyo, és introduir caos. Ho veus? Com estan les cartes? Desordenades, aparentment. Molt desordenades, d'acord? Hem introduït caos, ok? Vull que siguis conscient que si haguessis tallat per un altre lloc i haguessis començat a donar per una altra banda, això estaria totalment diferent, sí? Sí. Molt bé. Doncs mira, seguim introduint caos. Tornem-ho a fer. D'aquesta manera serà del tot imprevisible com puguin quedar les cartes, d'acord? Llavors, tornem a tallar. Molt bé. Perfecte. Tornem a recomposar i d'aquesta manera tornem a barrejar les cartes. Okay? Bé, fixeu-vos el que és la teoria del caos. Ha pres unes decisions, d'acord? Tornem a recomposar i d'aquesta manera no hi ha ningú a la sala que pugui saber capaç de com estan les cartes. Okay? Sí? Bueno, no ho sabem. La teoria del caos afirma que les decisions té conseqüències imprevisibles. Bueno, anem a fer una cosa. Jo t'he dit al principi que ordenar cartes és un problema matemàtic molt difícil. Ordenar coses en general. Ordenar cartes no t'ha costat molt, però bueno, almenys has estat allà uns segons. ¿Vale? Mira, jo et vull ensenyar una manera d'ordenar cartes rapidíssimament. Perquè això és un caos. Mira, Rafael, bufa. No, aquest moment és molt bo perquè amb l'edat que té ja el Rafael, que encara pensi que bufant això s'ordenarà, és bo, no? No tengo duda. No té dubtes. Ninguna. Bueno, jo tinc els meus dubtes, eh? Jo no. Però bueno. Les he barajado jo. Sí, oi? Sí, sí. Bueno, anem a fer una cosa, mira, aguanta. Per si de cas, eh? Si això hagués funcionat, quina seria la primera carta? El 1. El 1, no? Sí, el 9 està abajo. Sí. L'as. Bueno, bueno. Rafael, pot ser casualitat, no t'emocionis. Pot ser casualitat. Però crec que tu creus en la màgia, no? No, en les matemàtiques. Ah. I després de l'1, quin estaria? El 2. Home, si va tot bé, després del 2 segurament és... 3. El 3. I després del 3? 4. El 4. I així, no sabem ben bé per què, bé. El 5, el 6 estan totes ordenades. Home, un fort aplaudiment. Ok. Per Rafael, gràcies. Molt bé. Ara ja estem. Bueno. Bé, què tal? Màgia. Jo no he fet res, ho ha fet ell tot. Màgia, no? Voleu saber com es fa, oi? Clar que sí.
Bueno, us he dit que us ho ensenyaria i jo compleixo la meva paraula, d'acord? Amb la vostra ajuda, això és un problema de matemàtiques. El que passa és que una mica disfressat, vale? Fixeu-vos tota la performance que he fet, una miqueta. Vull que penseu això quan ho faig a classe amb els alumnes, d'acord? Doncs volen saber com es fa, volen fer matemàtiques i això són matemàtiques, d'acord? Mireu, farem una cosa, tornarem a fer el problema un segon cop, que està prohibit, però ho tornarem a fer. Llavors, perquè es segueixi bé, jo he agafat aquí unes cartes que crec que es veuen força bé, oi? Aquesta sí, aquesta sí. Vale? M'ajudeu, nois, amb el micro? M'ajudes? Saluda la càmera. Vale, mira, agafarem... Mira, Rafael, les tenia preparades les de rombos. Això sí que és màgia, eh? Molt bé, mireu. El primer és que estaven les cartes totalment ordenades. Ara fem una mica de matemàtiques, d'acord? Totalment ordenades. Us vull preguntar una cosa. Quina distància en número hi ha d'una carta a l'altra? De l'1 al 2? 1. Del 2 al 3, 1. Estan ordenades, la distància és 1. Ok? Clar, vull que mireu això com si fos un rellotge. Llavors, després del 9, vindrà l'1. D'acord? Això se'n diu cíclic, que és un concepte matemàtic, d'acord? És aritmètica modular, pels entesos, d'acord? Molt bé, llavors, mirem, fem una cosa, anem a seguir els passos que hem fet, ok? Mireu, el primer que he fet jo és ensenyar-li al Rafael el que havia de fer, ok? I el primer que he fet és tallar això, ok? Li he dit, mira, el primer que hauràs de fer és tallar, estem d'acord? Molt bé, primera pregunta. Si jo tallo això, quina distància hi haurà entre les cartes? No hem fet res. No hem fet absolutament res. Això sí, està una mica tallat, d'acord? Però estan en ordre. Amb la qual cosa, el fet de tallar no implica absolutament res. Ok? Molt bé. I ara és el moment clau. Fixeu-vos que jo li he dit, ara donem dos mans de pòquer. I vull que penseu, si estan d'un en un i jo separo, d'aquesta manera, ara, sense mirar-les, quina distància hi haurà entre les cartes? Òbviament, estan de dos en dos. Per això no les he ensenyat. Veieu que quan jo li he ensenyat com es feia, jo no he ensenyat res, perquè és molt evident que estan de dos en dos. Es veu? Vull que mireu que estiguin de dos en dos. Llavors, comencem, si de cas, aquí tenim l'1, el 3, després el 5, ho veieu? El 7, el 9, després de l'1, 1 i 2, ho veieu? Està ordre cíclic, però estan de dos en dos, d'acord? Molt bé, i ara li he dit al Rafael, Rafael, fes-ho tu. I el Rafael ha agafat i dic, vaig a tallar. I jo li he dit, ojo amb el tall. Ja hem dit que tallar no fem res, oi que no? Llavors tallem i això segueix estant de dos en dos. Això formava part de la performance, que sempre és guai a matemàtiques, d'acord? Molt bé. I ara hem tornat a separar. S'entén? I ara vull que penseu, si estaven de dos en dos i tornem a separar, com estan les cartes ara mateix? De quatre en quatre. I aquí sí que ho he ensenyat. Per què? Perquè mireu. Mireu les cartes. Si no se sap que estan de quatre en quatre, és pràcticament impossible desxifrar-ho. Ho veieu? Però sí que estan de quatre en quatre. Mireu. Anem a comptar, d'acord? Del 3 al 7, 4. Del 7, passem pel 9, 7, 8, 9, 1 i 2, ho veieu? Després del 2, 3, 4, 5 i 6. Després del 6, 7, 8, 9, as. Després de l'as, ho veieu? Estan de 4 en 4. Però, per què les ensenyo? Doncs precisament perquè a la persona que li estic fent es convenci d'alguna manera de que estan desordenades. Amb el Rafael no ho he aconseguit, perquè ja anava ja mirant de què anava la cosa. Però normalment, quan li ensenyeu a les persones això, doncs es convencen de que estan totalment desordenades. Quan la gent pensa ja que estan totalment desordenades, ja ho tenim. L'efecte màgic ja sortirà. Per què? Perquè ara ho tornem a fer. Tallem, que no serveix de res. Però bueno, tallem i tornem a separar. I ara vull que penseu, si estaven de 4 en 4 i ara separem, com estaran les cartes? La distància entre una a l'altra serà 8, però quantes cartes teníem? Com estan les cartes?
d'un en un, exactament igual que al principi. Però com que hem anat tallant, és possible que aquí no estigui el nou. La sort que hem tingut abans amb el Rafael és que ell sí que ha deixat el nou aquí. Llavors jo no he hagut de fer res. Però què passaria si em surt aquesta carta aquí? Jo sé que estan ordenades, però aquí no tinc el nou. Com ho faig? Doncs molt fàcil. Si jo sé que està el 6 i estan ordenades, doncs home, si aquest és el 6, aquest és el 5, 4, 3, 2 i 1. Ho veieu? Sé perfectament on està l'1. L'única cosa que hauria de fer és fer això i tallar. Ho veieu? Posar-les bé. Localitzar l'1 i tallar. D'acord? No m'ha fet falta perquè el Rafael ja havia deixat el 9. Vale? Vull que mireu, perquè clar, el que necessitem és mirar aquesta carta. Vale? Com ho fem? D'aquesta manera. Jo ho he fet així, mireu. Per mirar jo aquesta carta, el que he fet és... Bueno, no hi ha ningú aquí que sàpiga com estan les cartes. Torno a repetir. Torno a repetir. Bueno, després de tota barrella, no hi ha ningú aquí que sàpiga com estan les cartes. Un 6. I si és un 6, jo el que faria és, bueno, i després fem el que fem, això és un caos. Sí? Ara bufem. Rafael bufant no serveix de res tampoc. Vale? I ara sí que estan totalment ordenades. Bueno, he comptat una mica malament, m'he deixat una, però ara sí. D'acord? 1, 2, 3, i això és un efecte de màgia, oi que sí? Es mereix un aplaudiment perquè això és magnífic. Gràcies, gràcies. Bueno, crec que és... Vull que penseu una mica en el concepte matemàtic que hi ha aquí, d'acord? Si us pareu a pensar, les cartes estaven d'un, després de dos en dos, de quatre en quatre, de vuit en vuit. Quin concepte matemàtic és aquest? Quina sèrie és aquesta? Les potències de dos. Les potències. Estem fent servir un concepte matemàtic que a més es fa a classe i que els alumnes moltes vegades no saben ben bé per què serveix. O sigui, jo explico les potències a primer d'ESO i a mi em miren una cara dient, bueno, les potències, i això per què serveix, no? Doncs els hi dic, mireu, per fer un truc de màgia. Magnífic. Llavors volen aprendre potències. Almenys les de dos, que ja és algú. D'acord? Molt bé, doncs jo callo una miqueta, dono protagonista també als nois, que són els protagonistes d'avui. Llavors tenim aquí tres nois que ens faran algun petit espectacle, alguna petita cosa amb màgia matemàtica. D'acord? Ara us explico amb ells, d'acord? Jo els deixo tot el protagonisme, m'aparto i després torno al final. D'acord? Molt bé, gràcies, un aplaudiment per a ells. Bueno, no, nosaltres som el Josep, el Sergio i jo soc la Sandra, que som de l'Institut de la Seva Nova i fem el treball de recerca de matemàgia. I el nostre treball de recerca en part es basa en les classes aquestes dels dissabtes, que ho estem afegint tot el treball, però també tenim tot que és una part pràctica, on estem aprenent, aprenent màgia, i bueno, avui us volem ensenyar un truc que farà el Josep i el Sergio anirà explicant algunes coses i tot. Per si us interessa, també part del nostre treball és que ells dos estan fent un blog i nosaltres estem fent un altre. Llavors, per si algú el vol mirar, el meu blog es diu magiamatemàtica.wordpress.com i el seu és matemagia2015-16.wordpress.com, per si algú li interessa. Vale? Doncs, bueno, passo a ells que expliquin el truc i tot. Bueno, bon... Se sent bé, no? Vale. Bon dia a tothom i bueno, gràcies per la Sandra per explicar una mica com és el nostre terra. I avui doncs, us farem un terra... Ai, un... no, un terra no. Us farem un truc de més o menys nostre. Més o menys nostre vol dir que utilitzem un concepte matemàtic que òbviament no hem descobert nosaltres, però sí que l'hem agafat i bueno, això sobretot el Josep va pensar sobre com poder presentar-ho i com poder tocar-ho una mica per poder transformar-lo en un truc. Aleshores, per fer aquest truc necessitem una pila de cartes o de monedes, el problema és que les monedes no es veuen massa bé, aleshores utilitzarem cartes i també necessitarem un altre voluntari. Aleshores, el Sergi ha utilitzat un pare, doncs ara jo crec que estaria bé agafar un dels meus companys de bojos. Aleshores, si algú es vol oferir per voluntari, sisplau... Sisplau. Ah. Va,
Un aplaudiment, si us plau. Vale. Pels que encara no et coneixen, presenta't. Jo sóc el Jan Calpe, sóc un integrant també de Bojos i pues vull me presentar com a voluntari. Vale, moltes gràcies. Ara el que farem és, el que volem que tu facis és primer que el Josep es posi això per tapar-se els ulls i ara ara Josep no veu res, això és el que és un antifaz d'aquests que s'utilitzen per dormir, aleshores en teoria no ha de veure res. I ara el que demanarem al Jam és que d'aquest paquet de cartes agafi les cartes que vulgui, quantes més millor, però dos terços, quatre cinquens, unes quantes. Vale. I ara deixem aquestes a part i ara vull que les deixis més per tota la taula. No, però algunes cap per baix i les altres cap per amunt, com vulguis. Vale. Vale. És genial. Ara veiem que tenim aquí 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 cartes cap per baix i cap per dalt, perdó, i unes quantes boca baix. Vale. Doncs aquí, espera. Sí. Aquí, més o menys. Vale. Ara el que Josep intentarà fer amb els ulls tancats és fer... Bueno, tu pots començar ja, jo vaig explicant si vols. Vale. El que Josep ara tractarà de fer sense veure res és separar les cartes en dues piles de tal manera que cada pila tingui el mateix nombre de cares. Les regles són que pot, com veieu, pot girar el nombre de cartes que vulgui, però no coneix ni les cartes totals que hi ha, ni tampoc coneix, òbviament perquè té els ulls tancats, quines estan cap per amunt i quines estan cap per baix, perquè si no el truc seria bastant birria, no? I, aleshores, per parlar una mica sobre les matemàtiques que hi ha darrere el truc, és probabilitat. Imagina que el Jan ha agafat unes 40 cartes, 40 cartes vol dir que hi ha 41 posicions inicials, totes cap per amunt, totes cap per amunt menys una, totes cap per amunt menys dos, etc. D'aquestes, només amb un parell nombre de cares es poden fer dos grups de cartes de tal manera que cada grup tingui un nombre de cares, per això li deixem girar. Això ens deixa amb un mig multiplicat per 1 sobre 41 que ve a ser 1 sobre 82, que és més o menys un 1,3%, crec que he calculat abans. Aleshores, perquè aquest truc ens sortís, el que hem fet és provar el truc 80 cops, no ens ha sortit cap, i ara el 81 esperem que ens surti. La probabilitat no falla. També, Josep, sembla que ja està acabant. I... No? A veure, a la 81 va l'avançuda també, del que dic. Aleshores, tenim i ara comptem el nombre de cares que hi ha en aquest grup, que veiem que són 6, i comptem el nombre de cares que hi ha en aquest grup, que veiem que són 6. El Sergio ha explicat el seu truc, nosaltres no l'explicarem perquè per motivar també una mica la curiositat per les matemàtiques, és un truc, no és difícil, hi ha més matemàtiques a part de la probabilitat, perquè si no seria també un truc bastant xungo per fer en un espectacle, perquè ho hauries de fer 81 cops. I doncs això, per motivar-los una mica a fer matemàtiques quan esteu avorrits i no sabeu què fer, doncs a veure si trobeu com fer aquest truc. Doncs gràcies. Ja està, no? Gràcies. Molt bé. Quin cracs. Són uns cracs, eh? Sí o no? Bueno, doncs a veure, jo ja per acabar avui, d'acord? I perquè no sigui una cosa purament monologuista aquí, que jo parlo i vosaltres feu, no feu, escolteu només, doncs he preparat una cosa per fer amb tothom. Haureu de fer màgia. Tots.
D'acord? Llavors, he portat aquí, heu vist que hi ha uns paquets de cartes, d'acord? Llavors, jo necessitaré ajuda. Vull que cadascú de vosaltres agafi quatre cartes diferents, d'acord? Poden ser el mateix número, però que siguin les quatre diferents, d'acord? Llavors, vaig passant cartes i mentrestant ens relaxem una miqueta mentre tothom van agafar cartes i quan tothom les tingui, jo vinc i ara us explico, d'acord? Llavors, vaig repartint les cartes, us les passo i aneu passant cap enrere i cadascú quatre cartes diferents. Ojo, perquè hi ha dos jokers que són iguals, que cap persona agafi els dos jokers. Podeu agafar un, cap problema, d'acord? Però els dos no. Quatre cartes diferents, d'acord? Llavors, descansem una miqueta, ens relaxem i ara torno. No sigui igual que les altres, només necessitem quatre cartes diferents. Esteu intrigats, oi? Suposo. Això és despertar la curiositat, que jo que em referia abans, d'acord? Molt bé, mireu, m'espero una miqueta que acabin, d'acord? Que tothom tingui quatre cartes, mireu que siguin diferents, d'acord? Diferents per les cares, no per dorsos. Els dorsos són iguals, vale? Per les cares, d'acord? Vale? Bé, no, tranquil·la, o sigui, encara no comencem. Estic fent temps. Com que no m'han posat música, doncs fent temps. Doncs mireu, que són uns cracs de la màgia, doncs els he portat aquí, d'acord, perquè m'ajudin. I el que farem és un efecte de màgia, d'acord, que és d'un mag professional, que se'n diu Woody Aragon. El va crear ell i està basat en principis matemàtics, única i exclusivament, d'acord? I llavors ho farem tots, d'acord? Bé, això sí, com que és un truc matemàtic i les matemàtiques són exactes i precises, les instruccions que doni s'han de seguir de manera exacta i precisa, perquè òbviament, si no, no sortirà. Okay? Llavors, us encoratjo en que anem seguint les instruccions, d'acord? Jo aniré parlant a poc, i a més, els tenim aquí amb ells també, que crec que no l'han fet mai tampoc saben què faran, d'acord? Perquè d'aquesta manera tothom pugui seguir els moviments, si no de mi, doncs de la Sandra, o del Josep o del Sergio, d'acord? Llavors, tothom té quatre cartes, les tenim? Sí, sobraran. Bueno, després les recollim, si de cas, vale? A veure si puc fer aquí un invent. No puc fer-lo. Bueno, intentaré fer el que pugui.
Vale? Seria bo l'altre en aquest moment. Tot i que se senti una mica malament, seria bo perquè necessito les dues mans. Vale? Gràcies. Darrere, que no et vegi la meva dona, que si no... Ui! Que... Pots posar-te aquí, vine al costat meu, home, si us surts a la tele també. Vols que et faci un aplaudiment? Doncs demana-ho. Veus que bé? Bueno, molt bé. Bé, tothom tenim quatre cartes, llavors, mireu, us vull fer avui una cosa fantàstica. És un ritual. Un ritual del amor. Que romàntic. És que avui m'he aixecat romàntic. Un ritual de l'amor. D'acord? Això sí, els rituals s'han de fer de manera exacta i precisa. Igual que les matemàtiques, que són exactes i precises. Per exemple, vull que us imagineu rituals una mica més quotidians. Per exemple, que passi un gat negre. No? Què passa si passa un gat negre per darrere nostre? Pues no passa res. Ara, si passa per davant, dóna mala sort. Clar, perquè ha de ser el ritual precís i exacte. Ha de passar el gat per davant, no per darrere. D'acord? Doncs això passa mateix. El ritual aquest, com que és de matemàtiques, ha de ser exacte i precís. Llavors, primer, hem de seguir les instruccions exactes, fil per randa, el mateix que jo faci. Estem d'acord? Estem preparats? Anem a pel ritual de l'amor, que serà molt guai. Sortireu enamorats tots avui. Molt bé. Primer, quatre cartes a la mà esquerra, cap per avall, tothom amb les quatre cartes, amb la mà esquerra, cap per avall. Ho tenim? Molt bé, doncs ara començarem. El primer que s'ha de fer és barrejar les cartes. Jo ho faig primer i després em copieu vosaltres, d'acord? Barrejar les cartes significa agafar les cartes i anar passant una mica així, d'aquesta manera, d'acord? Llavors, que tothom barregi les cartes més o menys com pugui i és important que escolteu, escolteu. Escolteu, escolteu. Oi que sembla que plou? Que no serveix de res, però mola. Està bé, està bé. Vale, ho tenim tot barrejat? Molt bé. Segon, un cop les tenim barrejades, el segon pas és tallar les cartes. Què és tallar les cartes? Tallar les cartes significa agafar unes quantes de dalt i posar-les a sota. D'aquesta manera tallem les cartes. Com que és un ritual de l'amor i l'amor depèn de vosaltres, els que vulguin que tornin a tallar i els que no vulguin que ho deixin com està. D'acord? Perfecte. I ara tenim les cartes cap per avall en la mà esquerra i ens queda la mà dreta lliure. Us heu fixat? Molt bé. Doncs agafem aquests tres dits que suposo que heu portat avui. I llavors agafem amb aquests tres dits la baralla en pla horitzontal i amb les cartes cap a mi. Hem de veure l'última carta. Ho tenim d'aquesta manera. D'acord? Hem de veure la figureta o el número que tenim aquí. Perfecte. I ara ens ha quedat la mà esquerra lliure. Us heu fixat? Vale. Doncs amb aquests tres ditets agafem d'aquesta manera la baralla, en pla horitzontal. I ara farem una cosa que al principi dona una mica de repelús. Però com que les cartes no són vostres, us donarà igual. D'acord? I és, amb una mica de compte, anem tallant, al principi costa, però després dona gust tirrinint, feu-lo. Vale? Llavors tallem i ens quedem amb dos paquetets. Talleu. Si no són vostres, no les heu pagat, és igual. Vale? Ho tenim? Perfecte. I ara fixeu-vos que tenim
mig paquetet de cartes a la dreta i mig paquetet de cartes a l'esquerra. Perfecte? Molt bé. Doncs el que farem és, com que l'amor depèn de vosaltres, els que vulguin, els de la dreta a sobre de l'esquerra i els que no vulguin, els de l'esquerra a sobre dels de la dreta. D'aquesta manera, reajuntem i tenim un mig paquetet de cartes. El mig paquetet de cartes a la mà esquerra, cap per avall. Molt bé, us esteu passant genial. No teniu ni idea per què serveix això, però és un ritual. És un ritual. Bueno, haig de dir que és un ritual que només dura una setmana. Llavors, no passa res. Vull dir, si voleu que duri més, doncs ho torneu a fer. Seguiu els passos exactament igual. ¿Vale? Molt bé, llavors, ara farem, per exemple, clar, les tenim així, ara el que haurem de fer és tallar aquest paquetet de cartes. El tallem, que és agafar unes quantes cartes de dalt i posar-les a sota. ¿Vale? Unes quantes cartes de dalt i les posem a sota. Com que l'amor depèn de vosaltres, els que vulguin que tallin un altre cop i els que no vulguin, doncs que no tallin més. D'acord? Molt bé. Ara farem el següent. Ara farem el següent. Sergio, què vols? Una, dos o tres? Dos. Dos. Si el Sergio ha volgut dos, agafem una i dos trossets de dalt i els passem a sota. Vale? Molt bé. Molt bé. Llavors, Josep, què vols? Una, dos o tres? Tres. Com que el Josep ha volgut tres, escolteu, jo primer, heu de seguir les instruccions. Una, dos i tres trossets de dalt i aquests els perdem pel mig. Ojo, que no quedin ni a dalt ni a baix. Pel mig de les altres. D'acord? D'aquesta manera barregem bé, oi que sí? Barregem bé. Ok, perfecte, ho tenim. Seguim, seguim. Ara han dit dos, han dit tres, ens quedem... Ai, em faltava una cosa, se m'ha oblidat. La memòria. Agafem un trosset de dalt. Un trosset de dalt. És que això era important. I com que és precís i exacte, ho ja sortirà o no, no sé, és igual. Un trosset de dalt. I aquest el guardem, vale? A la butxaca, sota del cul, allà on sigui. El guardem, vale? Era important. No sé en quin moment, però era important. Vale, perfecte. Doncs ara seguim, seguim. Ara sí, agafem un trosset de dalt. Us estic marejant. Vale, un trosset de dalt. I ara el més important de l'amor. L'amor és compartir. Llavors, aquest trosset, el compartim, l'intercanviem amb un company. D'acord? Intercanvieu-lo. Compartiu el vostre amor. Compartiu. Molt bé. Perfecte. Compartiu. Ah, vale, ja està bé. Vols compartir? Clar que sí. Sí, compartim. Llavors tenim un trosset d'una altra persona. Que maco, tenim un trosset d'una altra persona. Ei, que no és maco? Molt bé. Aquest trosset el perdem pel mig. Ni a dalt ni a baix. Pel mig. Allà. Que formi part de nosaltres. Dins de nosaltres. Que maco que és això. Vale, perfecte. Ja ho tenim. Molt bé. I ara farem una cosa. Com que és un ritual de l'amor i cadascú està en un estadi diferent de l'amor, vale, el que estigui super satisfet d'amor amb tothom i en si mateix, que s'aturi aquí, que no faci res més. El que vulgui una miqueta d'amor, doncs que agafi un trosset de dalt. El que vulgui una mica més d'amor, que digui, no, és que jo me vull estimar-me més, doncs que agafi dos trossets. I el que vulgui ser, jo vull ser el rei de l'amor, perfecte, doncs que agafi tres trossets. D'aquesta manera, cadascú de vosaltres, individualment i personalment, que agafi o cap tros, o un, o dos, o tres. D'acord? Vinga, doncs jo agafaré... Bueno, m'està veient la meva dona, no? Hola, Laura. Doncs agafo un trosset. Vale? Agafo un trosset. Tu agafes dos. I tu? Dos. I tu? Tres. Molt bé. Cadascú aquí que agafi el que vulgueu. Llavors, aquests trossets que hem agafat, a dalt de tot, vale? Aquests trossets, si hem agafat un, dos, tres, és igual. I sabeu què? Que això no serveix per res. Això ho llancem perquè això... Total, no val per res, llancem. Mola llançar. Si després ho haurem de netejar nosaltres, cap problema. Vale, d'acord? D'aquesta manera, cadascú de nosaltres s'ha quedat amb un paquetet diferent de cartes. Ho tenim clar? Molt bé. Doncs ara comença el ritual. Tot això no servia per res. Que boníssim. Bueno, molt bé. Llavors, amb les dues mans, les cartes cap per avall. Comencem el ritual de l'amor, que és magnífic. Cadascú amb les cartes que ha triat, les que ha volgut. Perfecte. Llavors, agafem un trosset de dalt i diem dilluns i ho passem a sota. Després, un trosset de dalt
Dimarts. I ho passem a sota. Un trosset de dalt. Dimecres. I ho passem a sota. Un trosset de dalt. Dijous. I ho passem a sota. Un trosset de dalt. Divendres. Ho passem a sota. Un trosset de dalt. Dissabte. Ho passem a sota. I un trosset de dalt. Diumenge. Ho passem a sota. I ara enteneu perquè això és per una setmana. Perquè això és per un any, no acabem mai. Ho teniu clar, no? Molt bé. I ara arribem al punt final d'això. Després de tot això, que és un caos, cadascú ha fet el que li ha donat la gana, perquè l'amor depèn de vosaltres. Ara farem el ritual per excel·lència de l'amor, el que no falla mai, la margarida, que és genial. Me quiere, no me quiere. Fantàstic. És matemàtic, precís i exacte. Funciona, funciona. Llavors, quin és l'objectiu? Quedar-se amb un pètal, quedar-se amb una carta. Ho dic perquè cadascú té un número diferent de cartes i cadascú acabarà quan acabi. D'acord? Llavors, quan us quedi una, aquí ens aturem. D'acord? Alguns més, altres menys. Llavors, tots amb mi, agafem un trosset de dalt i diem, me quiere, pues a sota. Un altre trosset de dalt, no me quiere, si no me quiere, ho llancem, no ho volem. Vale? Perfecte. Un trosset de dalt, me quiere, a baix. Un altre de dalt, no me quiere, fora. Molt bé. Un altre, me quiere, a baix. No me quiere, fora. Molt bé. Me quiere, a baix. No me quiere, fora, ok, me quiere, a baix, no me quiere, fora, me quiere, no me quiere, me... Ens hem quedat amb un pètal. Ah, espereu, que teníem un trosset, jo primer, que sóc el mag, que mola més, moment, que és un moment, jo tenia un trosset aquí, que havíem guardat, doncs bueno, si el ritual de l'amor funciona, vull que feu un fort aplaudiment, perquè hem d'estar molt enamorats. Genial, genial. T'ha funcionat? T'ha funcionat? T'ha funcionat? Clar que sí, us ha funcionat. Molt bé, moltes gràcies a tots. Sou una colla d'enamorats. M'encanta. Ara la part una mica més formal de l'acte de cloenda. Agrair, evidentment, aquesta estona molt interessant que ens ha fet passar en Sergi. En Sergi el coneixíem i l'havíem vist i, per tant, sabíem que era bassa segura i que ens ho passaríem molt bé. Eh? Vull dir que no ha sigut una descoberta per els que ja el coneixíem i sabíem que anàvem sobre segur. Bé, us presento les quatre persones que hi ha a la mesa i cadascuna d'elles ens dirà una petita... quatre paraules i de despedida de l'acte i del cicle. I després, us ho comento. D'esquerra a dreta, mirant l'escenari, tenim en Lluís Ferrés, el director de l'àrea de coneixement i recerca de la Fundació Catalunya La Pedrera, per tant, diguem-ne que és la mare de la mare de tot el projecte de Bojos per la Ciència, i que d'alguna manera doncs, és el sense la Fundació doncs, tot això no hagués existit. Bé, després, a continuació, tenim en Xavier Jarque. Ell és el president de la Societat Catalana de Matemàtiques. Ell farà les últimes paraules perquè normalment ja sabeu que quan es fa un acte la persona de l'espai on es fa l'acte és l'últim que tanca. No? Per tant, com que estem a casa seva, estem a l'Institut d'Estudis Catalans i la Societat Catalana de Matemàtiques és filial de l'Institut d'Estudis Catalans, doncs ell ens acabarà l'acte. A continuació tenim la Victòria Oliu, ella és la presidenta de la Federació d'Entitats per l'Ensenyament de les Matemàtiques a Catalunya, també ens dirigirà unes paraules, i també tenim el senyor Joan Gumbert, que és el subdirector general d'Innovació, Formació i Orientació del Departament d'Ensenyament. Ben bé, el Departament d'Ensenyament, diguem-ne que la seva col·laboració en el programa Bojos per les Matemàtiques és molt tangencial, perquè no és un programa que desenvolupi el Departament d'Ensenyament, però sí que l'hem volgut convidar perquè el Departament d'Ensenyament, diguem-ne que mira amb molts bons ulls totes les activitats relatives a l'educació matemàtica que s'organitzen des de la FEMCAT i la Societat Catalana de Matemàtiques. I ens ajuda també amb moltes altres activitats i també és important la difusió de les activitats que moltes vegades costa arribar als nois i noies que volen aquestes matemàtiques
I a través del Departament d'Ensenyament doncs, també és una via d'arribar per tots els canals de difusió que té. Llavors, si us sembla, un cop ja sabeu qui tenim a la mesa, li dono la paraula al senyor Joan Gumbert. Bé, bon dia, gràcies Iolanda. Gràcies a tots. Després de la sessió del MAC matemàtic que ens ha fet, és una mica difícil fer una sessió molt i molt formal, però està molt bé això, de barrejar la formalitat amb la informalitat i amb la màgia. Jo els hi recordava, els companys que m'acompanyaven, que jo que no sóc de matemàtica, sinó que sóc de llengua anglesa, el recurs de la matemàtica, que té moltes possibilitats, jo l'havia fet servir a les classes d'anglès. Les classes d'anglès perquè et donava possibilitat, a partir de determinats trucs no excessivament complicats, posar els nois i les noies en una situació d'haver de parlar i haver-ho fet en aquest cas en llengua anglesa i que per tant vol dir que totes les coses que feies manipulatives t'ajudaven després a expressar-te i expressar-te millor. Però això com a prèvia, jo el que sí que em toca avui en mi en nom del Departament d'Ensenyament, com ho va dir la Iolanda, l'organització d'aquest curs, d'aquesta primera edició de Bojos per les Matemàtiques, correspon a la Fundació Catalunya La Pedrera, a la quin nom del Departament li vull agrair molt especialment totes les actuacions que fa en favor de l'ensenyament del país, no només en aquest cas Bojos per les Matemàtiques, sinó Bojos per la Ciència i moltes altres coses. Mireu, la setmana que ve se farà la presentació oficial de l'any Llull i la Fundació Catalunya La Pedrera ha organitzat unes propostes molt interessants pel centre de secundària. Però d'una manera molt especial també vull agrair a la Societat Catalana de la Matemàtica, filial de l'Institut d'Estudis Catalans, i a la Victòria, presidenta del FEMCAT, perquè el que sí que és veritat és que en aquest petit país que vivim hi ha una gran quantitat d'activitats que són promogudes pels propis professors de matemàtiques del país. I activitats com aquestes d'avui que heu fet vosaltres durant tot aquest any amb 21 dissabtes, n'hi ha moltíssimes. És a dir que quan es parla aquesta imatge establerta en el subconscient col·lectiu de que els dissabtes només els pares acompanyen els nens i les nenes a jugar partits de futbol, la veritat és que causa molt de goig i molta il·lusió veure que està molt bé, hi ha futbol, perfecte, molt bé, però també els dissabtes hi ha moltíssimes altres activitats, moltíssims pares i mares i famílies que al costat dels seus fills es mobilitzen per altres coses, com en aquest cas les matemàtiques. Sens dubte, tots aquests nois i noies que tenim aquí, tots aquests que heu participat en aquesta primera edició de Bojos per les Matemàtiques, de ben segur, perquè veient el tarannà amb el qual avui doncs, heu participat en aquestes propostes que ens ha fet el Sergi, segur que heu après moltes coses en aquests 21 dissabtes, segur que a més us ho heu passat molt bé, i de ben segur que tot el que heu après en aquests dissabtes us servirà a partir de ja mateix, o ja us està servint, amb les decisions, perquè us en tocarà prendre moltes de decisions, no sé si molt lliures o no gaire lliures, però segurament quan acabeu el segon de batxillerat haureu de prendre decisions sobre què voleu estudiar i què voleu fer. Com us deia la Iolanda, ells des del FEMCAT i des de la Societat Catalana de Matemàtiques estaran frisosos per saber quins són els estudis que vosaltres trieu i demaneu, nosaltres també. En aquest país necessitem molta gent talentosa que estudi matemàtiques, que estudi carreres científiques i que dediqui els seus esforços a fer aportacions aquí. Tenim entitats de recerca a casa nostra que són molt punteres en molts temes, però encara en necessitem molts més. Per tant, jo no vull allargar més, us vull donar les gràcies a tots els que heu participat durant aquests 20 dissabtes, als vostres pares i mares que us han acompanyat, que sens dubte és un esforç, però segurament és un esforç gratificant quan es veu que els vostres fills els agrada les matemàtiques, s'esforcen i estudien i segurament obtenen molt bons resultats en els seus instituts i els seus centres. I a tots vosaltres estic segur que teniu un futur esperançador davant vostre. Moltes gràcies i fins una altra vegada que ens tornem a veure. Gràcies. Bé, a continuació té la paraula el senyor Lluís Ferrés. No funcionava, ja tenia la sensació. Bé, doncs, donar les gràcies a la Societat Catalana de Matemàtiques, a l'Institut d'Estudis Catalans, a la FEMCAT, per haver-se engrescat tan ràpidament, com deia al començament de la jornada la Iolanda, quan vam fer la proposta de participar en el Bojos per les Matemàtiques dintre del marc de Bojos per la Ciència, un programa que és relativament nou. Vam començar
farà, que és la tercera edició, farà amb un boig per la biomedicina, un programa que acollia 25 nois fa 3 anys. Ara ja tenim 9 programes de bojos per la ciència, per tant tenim prop de 200 joves com vosaltres, apassionats per alguna de les àrees de la ciència. Tenim bojos per la química, per la biomedicina, per les matemàtiques, per l'economia, per les noves tecnologies, que avui també s'està fent la cloenda a la Salle. Tenim molts, i cada programa que proposes, una, trobes gent com la Societat Catalana, com la FEMCAT, com els centres de recerca que col·laboren animats a fer i donar oportunitats a joves com vosaltres, i trobem moltíssims joves que hi volen participar. Ara hem llançat aquest any, ara estem en preprocés de selecció dels bojos que començaran el mes de gener. Hem llançat un altre programa de bojos, ja en tindrem 9, tindrem 10, bojos per la física, i ha estat també un èxit brutal. Ja feia temps que ens ho anaven demanant i tenim un tou de sol·licituds. Sap greu no poder acollir a tots els joves, i el procés de selecció, doncs sempre t'has de deixar algú fora, però ja anirem a poc entre tots i entre entitats amigues i col·laboradors anar fent creixent aquests programes. És realment molt, molt gratificant veure, doncs, això que els dissabtes al matí, doncs, des de la Fundació tenim, doncs, això, 200 i escacs joves voltant per Catalunya amb diferents centres de recerca i movent-se i fent moure les famílies, alguns que no són de Barcelona, que és on apleguem bàsicament quasi totes les activitats, però sense cap dificultat, sense estar movent pel territori. Seguirem endavant. A la Fundació Catalunya La Pedrera, sabeu que a part de bojos, doncs, tenim altres programes que segurament en algun moment de la vostra vida podreu trobar-vos. Tenim programes de doctorats, de beques de màsters, d'oportunitats diferents, que espero que estigueu al cas i que aneu veient si en algun altre moment ens podem trobar. Sempre estareu a casa i també us anirem fent un seguiment com per saber, perquè ens agrada saber on sou, i ens agrada també que podeu, doncs, amb la vostra experiència, amb el vostre pas, doncs, acompanyar també joves que es troben amb els mateixos interessos que vosaltres i que segurament, doncs, potser a vosaltres també us ha agradat conèixer a joves apassionats per les matemàtiques, feu la carrera que feu en un futur. També és interessant que vosaltres pugueu aportar la vostra experiència a altres joves que inicien el camí. Felicitar-vos a tots, doncs, espero que hagueu gaudit aquestes 20 sessions durant tot l'any. Felicitats a les famílies per haver-los acompanyat i haver-los donat aquesta oportunitat. Agrair també a la tasca dels vostres professors dels instituts, tant de matemàtiques com de les altres àrees, perquè us hem donat aquest ànim de buscar més enllà de les parets de l'institut oportunitats, i això és molt important, que estigueu oberts fora, buscant oportunitats, i si anem buscant segurament anirem a trobant, i doncs entitats com nosaltres anem posant granets de sorra que esperem que ajudin, però també us engresquem a que si teniu idees, imagineu coses que podrien ajudar a la formació dels joves i a l'atracció dels joves cap al món de la ciència, doncs vingueu i ens ho expliqueu, i no se sap mai què pot sortir d'unes xerrades, doncs, com la que vam tenir amb els amics de la Societat Catalana de FEMCAT. Vam parlar de fer un bojos i aquí estem fent-lo i creixent i fent ja la segona convocatòria. Moltes gràcies, moltes felicitats a tots, i seguiu endavant, aprofitant. Bé, a continuació té la paraula la senyora Victòria Oliu, presidenta de la FEMCAT. Hola, bon dia a tothom. La FEMCAT ja fa temps que està embolicada en tema d'estímul del talent matemàtic. Estàvem amb l'Estalmat, que és dirigit a alumnes de primer i segon d'ESO. Després ja l'anem per més mates, per alumnes de quart d'ESO, però realment ens faltava alguna cosa per arribar als alumnes de batxillerat amb el mateix estil, i ja ho tenim aquí. Ens hem de felicitar tots amb aquesta primera convocatòria, els pares, els alumnes que hi han participat, que espero que s'ho han passat molt bé.
Cal dir que sense la finançació de la Fundació Catalunya La Pedrera això no seria possible, però també és gràcies a la Societat Catalana de Matemàtiques, a professorat de la FENCAT i també a la col·laboració de les diferents universitats i de la Fundació Catalana de, no, perdó, i el Centre de Recerca Matemàtica que també han col·laborat. Sobretot hem de donar les gràcies a la Yolanda, que ha sabut cosir molt bé totes aquestes col·laboracions i ha obtingut un equip de professorat magnífic que ha dut a terme aquesta primera promoció i amb una tasca d'excel·lència i un pla de treball d'allò més interessant. Esperem que el programa tingui llarga vida i que moltes més promocions d'estudiants puguin gaudir-ne i puguem despertar amb ells la vocació per les matemàtiques. Em consta que alguns de vosaltres ja, bueno, ho heu dit abans, ja esteu fent el treball de recerca o l'esteu acabant entorn a les matemàtiques i heu pogut gaudir d'excel·lents tutors que us ajudaran a pujar les espatlles de gegants per poder-hi veure més enllà, que és el que un bon professor sempre ha d'intentar fer. I bé, doncs, segur que les matemàtiques us obriran molts camins, que podeu veure la vida d'una manera molt diferent amb elles i que tindreu amb això molts d'èxits i podreu acabar el vostre batxillerat havent-hi aquí, segurament tenim aquí davant futurs alumnes que en la selectivitat estaran entre la cua dels millors que són distingits per la Generalitat. I bé, si no és així, segur que molts èxits els tindreu amb els vostres estudis i espero que en gaudiu molt. Moltes gràcies per ser aquí i que disfruteu de la vostra vida acadèmica amb les matemàtiques. Moltes gràcies. Bé, si us sembla, ahir a la tarda vespre vam improvisar amb els alumnes que ells també volien tenir la paraula i dir-nos algunes coses abans de marxar. Llavors, com que costava una mica decidir qui ho feia i qui no ho feia, jo gairebé que us proposaria que us aixequeu tots, que us poseu aquí davant i que les dues persones senyalitzades en aquell grup fantàstic que teniu que han de dir alguna cosa, que es posin aquí en el micro i que la diguin, d'acord? Després farem el lliurament de diplomes i ens despedirà el president de la Societat Catalana de Matemàtiques. Eo, aquí tothom. Bueno, aquí estem tots, jo sóc la Tània, ell és l'Iker i el deixo començar. Bueno, com ha dit la Yolanda, i va dir pel grup si algú es volia presentar voluntari per fer una mica de la nostra opinió sobre el programa Bojos, a qui em va nominar aquesta dona, i ella la va nominar la Belén, em sembla. Moltes gràcies. Bueno, vull dir que m'ha agradat molt participar en aquest programa, que des del punt matemàtic hem après molt de els dos caires que té les matemàtiques, la part més formal i la part més manipulativa. Hem fet demostracions molt formals com el teorema Waring, on hem vist equacions diferencials, càlcul d'òrbites, de coses. I també hem fet, bueno, hem jugat amb sabó, hem jugat amb poliedres, hem fet carreres d'icosaedres per la universitat, hem posat fil per classes, que, bueno, molt bé, hem dibuixat fractals, hem fet de tot. Doncs això, donar moltes gràcies sobretot a tots els pares que ens han acompanyat, que ens han portat, han fet una mica de taxistes voluntaris, que han aguantat una mica el resum de les xerrades quan arribàvem a casa, i si més no, que ens han acompanyat i ens han recolzat per participar en programes així i seguir creixent una mica.
Llavors, moltes gràcies a l'organització que ens ha permès conèixer totes les universitats, tots els professors. Moltes gràcies a la Yolanda, que ha fet una mica la part més sensible, no? Amb qui més teníem contacte, que ens recollia quan ens perdíem, perquè ens hem perdut molt sovint. I crec que parlo en nom de tots, no? Quan dic que moltes gràcies als companys, perquè han fet d'aquesta una experiència única i inolvidable. Doncs va, Jordi Soler. David Rial. Bruel Prat. Pau López. Marc Maganya. Marc Merlos. Felicitats. Roger Asensi. Felicitats. Nicolás Amic. Felicitats. Santiago Alorda. Gràcies, felicitats. Marta Badies. Felicitats, Marta. Àlvar Vila. Agustí Porta. Felicitats. Arnau Creus. Jan Calpe. Sandra Verdugo. Josep Bataller. Sergio Serrano. Marta Llagostera. Álvaro Gràcia. Iker García. Mariona Gavarró. Tània Díaz. Sergi del Río. Belén Daura.
Nacho Ruiz. Us he de confessar una cosa, que els tres primers o quatre primers no us he fet la foto. Us en recordeu qui sou? Els quatre primers. Vale, fem un simulacre i torneu a passar? Torneu a passar, sí. Per què no? Va, vinga. Moltes gràcies. Tinc sobres, després us dono un sobre per posar-lo, d'acord? Bé, si seieu un momentet, ens despedeix en Xavier Jarque com a president de la Societat Catalana de Matemàtiques i donem per tancat l'acte. Molt bé. Doncs això m'ha començat dient que és un plaer estar aquí fent la cloenda d'aquest acte en l'Institut d'Estudis Catalans, la Societat Catalana de Matemàtiques. És una filial històrica i de fet és una de les filials més actives que vivim dins del que se'n diu la secció de ciència i tecnologia amb els físics, els químics, els geòlegs, etc. I que desenvolupem tasques tant en la component de recerca i universitats com també, i molta de fet, en l'estímul dels joves en les matemàtiques en el camp preuniversitari. No? Llavors dir-vos que jo crec que per als nanos aquests això ha sigut una molt bona experiència, han tingut molt bons professors, excloent els que corresponguin, diguem-ne, però almenys alguns han estat molt bé. Vaig ser un dels que vaig donar les classes. D'això agraeixo al Sergi que hagi començat avui fent coses de caos, perquè precisament la meva sessió anava de caos a l'interval i vaig fer coses del cercle. Però vaja, en tot cas dir-vos que això del caos, que sembla que és una cosa molt llunyana en la societat, cada dia ens en donen dos tasses a l'hora de dinar i de sopar, quan surt l'home o la dona del temps i no pot preveure el temps que farà demà, no és perquè els físics que fan de l'home i dona del temps siguin els dolents de la Facultat de Físiques, sinó perquè treballen en una ciència que té exactament el mateix problema que preguntava el Sergi, i és que en petites condicions inicials, no? Si no coneixes exactament la condició inicial, cosa que és impossible, perquè no pots saber exactament el que està passant avui, qualsevol predicció que fas en el futur doncs té errors molt grans i llavors pots aguantar un dia la predicció, dos dies, però no gaire més. I en canvi fixeu-vos que en altres contexts, com per exemple el de quan es miren les llunes, hi haurà un eclipse de lluna l'any 2843, a les 11:43 del dematí. Tu t'esperes fins al 2843, mires a les 11:43 i pam, eclipse. I no és perquè aquests siguin molt bons i llavors ho encerten fins i tot en 800 anys, els altres són molt dolents i no l'en poden encertar ni a vegades ni el temps que fa en aquell moment, que et diuen que plourà, mira si està fent un sol de nassos. Però bueno, en tot cas els hi costa molt i és perquè hi ha un problema intrínsec en el que s'està estudiant i que exactament és el caos. Vull dir que nosaltres això ho vivim cada dia, malgrat que no ho vivim formalment i ens sembla que és perquè són dolents i no l'encerten, no sé què. No? Però de fet no és tan fàcil com sembla. Deixeu-me que també digui quatre agraïments. No? Els agraïments sempre és molt complicat perquè no t'has de deixar mai a ningú. Llavors jo agraeixo a tots els que han participat, ja és d'entrada, és a dir, tots els que han participat en aquest projecte, en aquest programa, estan felicitats. Deixeu-me que digui a la Fundació Catalunya La Pedrera, que és l'espònsor principal inicial, després la Yolanda, que ha sigut la persona que ha connectat a totes les institucions que hi han treballat, la FEMCAT i la Societat Catalana de Matemàtiques, que fem això i moltes altres coses conjuntament, no? En la component de la Societat Catalana de Matemàtiques més destinada als estudiants de secundària, doncs treballem, de fet, colze a colze en moltes coses amb la FEMCAT. El Departament d'Ensenyament, que almenys des que jo estic aquí presidint la Societat Catalana de Matemàtiques, sempre hi he vist una gran predisposició i amb molts programes ens ajuda i
moralment i institucionalment, etcètera, etcètera, és a dir, que d'un estímul de les matemàtiques. També agrair als professors que han volgut participar en aquest, i que han donat aquestes xerrades el dissabte al matí, a les universitats que hi han posat el suport que es necessita i al Centre de Recerca Matemàtiques. El CRM és una de les institucions de recerca que tenim importants a Catalunya. Som molt singulars, perquè estem ficats en aquests centres de recerca que surten a la tele i nosaltres no podem sortir a la tele, no ens deixen. Els matemàtics estem... costa, perquè surten molt els... Després us en parlaré un minut sobre això. Surten els altres instituts que sí que surten, no? Els del càncer, els de la biotecnologia, etc etc. Nosaltres sortim menys, però també hi som. És un centre de recerca pioner que va néixer fa ben bé 30-35 anys enrere i que dins de la comunitat europea està ben col·locat, és un centre de reconeixement on hi ha passat matemàtics de primer nivell mundial. De manera que bueno, també ens ha ajudat i ha jugat un paper. I finalment també deixeu-me dir que agraeixo molt a les famílies que heu donat suport als nanos perquè puguin venir i al final de tot, però allò com diuen els anglesos del last but not least, en els que heu volgut participar, els que heu tingut interès en fer-ho, agrair-vos també aquest fet. I deixeu-me que digui només dos punts, que els que em sentiu parlar algunes vegades perquè coincidim amb diferents actes, ja sabeu que jo sempre insisteixo, però un punt fonamental és l'autoestima. Les matemàtiques crec que en general hem patit un problema d'autoestima, és a dir, una valoració, bueno, nosaltres fem coses que no importen gaire, no? La curiositat de la qual ha parlat el Sergi, que és fonamental, no hi ha recerca sense curiositat, no hi ha abans sabent de les matemàtiques sense curiositat, però la curiositat és quelcom important, no és un passatemps que no sabem què fer, sinó que la curiositat ha mogut històricament processos endavant, en molts àmbits de la ciència. No sé si alguns de vosaltres heu llegit aquest llibre de la doble espiral del John Watts, que és el que va el descobriment de l'ADN, i veureu si llegeu aquest llibre, que és un llibre apassionant per als que us agrada la ciència, que us recomano 100%, que ell l'escriu quan té 27 anys, 3 anys després d'haver descobert el DNA, l'ADN, perdoneu, i era una mica soberb, tio, està molt convençut de si mateix, diguem-ne, però posa de manifest aquesta necessitat de l'interès pel descobrir, sense tenir moltes guies, simplement el que ell parlava, no? les ganes de fer les coses. Per tant, això jo crec que és important, i per tant nosaltres hem de defensar la nostra professió de matemàtics en els diferents àmbits, autoestima a la secundària, mare de Déu, això ens fa falta un munt, professors de secundària estan fent una feina molt important en moltes àrees i també en matemàtiques, i això hem de donar-li un valor a la societat i el necessitem. Per tant, des de dins de la matemàtica hem de fer aquest joc de donar-nos a valor a nosaltres mateixos per tal de jugar el paper que ens correspon a dins de la societat. I dit això, llavors hi ha l'altre component de la qual us voldria parlar, us he dit que hi ha dos objectius, un cap endins i un cap enfora, que és intentar donar-nos valor a dins de la societat. D'acord? Quan un és matemàtic i té el cabell blanc, i per tant ha passat molts anys, diguem-ne, doncs bueno, tu vas coneixent gent, no? Què ets tu, matemàtic? Hòstia, matemàtic. No? D'entrada la gent diu, hòstia, no. Però després en el fons, matemàtic, aquest paio deu saber el que deu fer. És a dir, que dins de la societat tenim una valoració complexa, caòtica, no sé si és aquesta la paraula, i hem de donar-nos a conèixer dins de la societat i fer entendre a la societat que nosaltres juguem un rol, no, ni el més important ni el menys important, però que juguem un rol. I això és difícil, i les persones que vosaltres, no, que d'aquí pocs anys, no, bueno, alguns de vosaltres potser sou matemàtics, estarem molt contents, però potser altres seran o físics o químics o filòsofs, o sigueu el que sigueu a la vida, diguem-ne, hòstia, de portar un valor en les matemàtiques. És a dir, hem d'entrar a la societat i donar-nos un valor a dins de la societat perquè la societat entengui que les matemàtiques han jugat un paper molt important, que el poden jugar, fixeu-vos que ens costa moltíssim sortir als mitjans de comunicació, i l'altre dia ja La Vanguardia, que va treure una... No, cap crítica a La Vanguardia, dic La Vanguardia perquè era La Vanguardia en aquest cas, d'un noi a l'Àfrica que diu que ha descobert les hipòtesis de Riemann. Això, és, òbviament, no és veritat, no? Però hi ha gent que de quan en quan diu jo crec que he descobert una cosa molt important, i llavors això surt, i no és una notícia, diguéssim, que valgui molt, i en canvi, cony, fem coses que estan molt bé, fem els bojos per les matemàtiques, fem el cangur, fem l'Olimpíada de matemàtiques, tenim gent joves amb 24 anys que estan consolidats com a professors a universitats de tot el món, i no aconseguim que ens donin una ratlla. Per tant, bueno, potser és culpa nostra, ha sigut històricament, no ho hem fet prou bé i ara ho hem de fer millor,
I, per tant, aquest és un esforç que hem de fer. Vosaltres, com que us fareu part de la societat i coneixereu gent i tindreu amics, doncs heu de donar-li aquest valor, que les matemàtiques sí que tenen una component de descobriment, una mica de divertiment, o hi ha una part d'això, però també hi ha una part de l'interès propi de les matemàtiques en la resolució dels problemes reals que té la societat. Amb el temps, no? Si poguéssim predir el temps amb molta més predicció, amb molta més acurança serien molt millors, els GPS, no? Que és un cas paradigmàtic d'utilització de les matemàtiques, i tantes coses en les quals juguem un paper, l'economia, almenys no grans gèxics, però vaja. De manera que això és molt important, i que sigueu el que sigueu, malgrat qualsevol consideració, hem d'intentar, entre tots, les famílies que teniu nanos que han estat interessats, malgrat que vosaltres potser no heu estat mai, que tinguem aquesta força de posar en valor les matemàtiques i donar-li un... que la gent vegi que són interessants i que juguen bé, i nosaltres, en l'autoestima, que ens portem bé, que fem les coses bé, que ens propem, que no enviem aquest missatge de que nosaltres el que fem no importa a ningú, no. Sí que hi ha una part de la curiositat matemàtica, però aquesta curiositat és la que mou el món endavant, en matemàtiques, en física, en biologia. Si llegiu el llibre del Watson, ja veureu que ell, les idees que tenia quan va començar, tothom li deia, però tu, amb això on vas? No arribaràs mai amb això. I el tio, pam, dale, que dale, i en el llibre va... És a dir, va fent tots els camins que ningú hagués fet perquè no eren els formalment que tothom esperaria, sinó que va fer coses molt rares, de ara me vaig cap aquí, cap allà. Cap d'ells eren aquells que la gent esperaria i, en canvi, això li va donar el descobriment amb 24 anys. La curiositat és molt important, i s'ha d'utilitzar bé. Per tant, aquesta cosa que us he dit d'anar endavant, no? És a dir, cap endins, autoestima, i cap enfora, posicionant-se en la societat. I després també, i llavors acabo, per dir-vos que ara no, és un molt bon moment en les matemàtiques. La situació econòmica del país és complicada, la societat de les universitats és molt complexa, però matemàticament estem, sens dubte, en el millor moment de la història de Catalunya, segur. A l'any 70 no es feia cap tesi doctoral, ara se'n fan moltes, tenim gent col·locada en millors departaments del món que han fet la tesi aquí, que han fet la tesi a fora. Vull dir que matemàticament ara aquest país està bé. La situació s'ha complicat els últims 5 anys molt, però l'esforç fet en els últims 20 anys per part de les societats com la FEMCAT, que juga un paper fonamental intentant posar les matemàtiques en valor a dins de les aules, que és molt important, a primària, molt important, i aquí tenim una feina a fer molt important, a secundària, a la universitat i a la recerca, tenim molta feina a fer, però a l'any 70 estàvem en una condició inicial, molt pitjor. Ara estem en una condició inicial molt bona. Les condicions de contorn no gaire bones, però la condició inicial de la matemàtica catalana és molt bona i bueno, ens hem de felicitar que això sigui així i animar-nos a tots. De manera que jo entenc que haig de donar l'acte per clausurat, gràcies a la Fundació per donar suport al projecte, gràcies al Departament per donar-nos suport institucional i en algunes vegades també més que institucional a les activitats que fem, gràcies a la FEMCAT per la feina que fa a secundària i gràcies a tots vosaltres per haver vingut, moltes, i a la Iolanda per haver coordinat totes aquestes coses que no és fàcil de fer. Doncs vinga, moltes gràcies i tanquem l'acte.